Els veïnats del número 10 del carrer del Poeta i en Colom de Palma han patit aquesta matinada els efectes de les flames. Quatre contenidors s'han cremat i el resultat ha estat devastador. Tres cotxes destruïts i les primeres plantes de l'edifici molt afectades. Els operaris s'han canviat molt aviat, a les 8 del matí, els contenedors que estan cremats, però tres cotxes afectats encara estan en aquest carrer. Els veïnats es lamenten que el barri fa mesos que pateix aquests atacs. El vandalisme este, com és normal, no és la primera vegada que ocorre, no? Per exemple, en la calle on vivo jo, també hace un par de meses també pegaron fuego a un contenedor i també se llevaron dos o tres cotxes p'alante. En Carlos fa feina de repartidor i la seva furgoneta és un dels vehicles cremats. Yo vivo en el tercer piso de la finca y entre las 6 de la mañana un estruendo me he levantado, he corrido la cortina y he visto las llamas que se subían. Y quería bajar para mover la furgoneta porque lo primero que me he acordado es que la furgoneta estaba aparcada aquí al pie de los contenedores. Però no hi va poder fer res. Tot va quedar cremat. Els veïnats de l'edifici i del barri en general encara no s'han recuperat de l'ensurt. Todos los vecinos estábamos en los balcones, asustados, tampoco sabíamos hasta dónde podía llegar el fuego. Podría haber sido el coche de cualquiera de los vecinos y la verdad que es una desgracia. Tot negre, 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 al balcó. Si es que dic, bueno, un desastre. I he sentit molt de renar, ui, i no m'ho deia res, perquè em fa por. El veïnat de la zona lamenta la nul·la efectivitat a l'hora d'aturar els incendis als contenidors del barri. Creo que esto es una falta de respeto y una falta de educación, digamos, al pueblo. Ojalá se pueda encontrar a la persona que hace esto, porque es que nos hace un perjuicio terrible. Y ya no solamente lo material, ¿te imaginas si esto llega a estallar? A la matinada d'ahir hi va haver un altre incendi a contenidors al passeig marítim de Palma.